Amics, amigues, molt bon dia, encara que no ho facin realitat. Avui estrenem el nou carril bicicleta que va de Terrassa a Viladecavalls. Desitjo que us agradi moltíssim. Anem-nos aquí. Mira, aquí donem volta. Només perquè veieu que és un carril completament ciclable. No anem i podem fer amb bici, caminant, amb les rodetes, amb gos, amb el que vulgueu. Amics, doncs la meva sensació general és que val la pena venir. El tram més xulo és aquest, justament, just abans d'arribar al poble. I tot i que avui no fa un dia gaire maco, perquè està mig plovent i bastant gris, però bueno, amb això no hi ha problema i el gos doncs sempre ho agraeix. Que tingueu molt bon dia! Fins la propera, Can Rutes! Vale, doncs aquí tornem a estar, Can Rutes, fent el carril bicicleta coneix Terrassa amb Viladecavalls. Sí senyor, avui no fa gaire bon dia, però com sempre intentarem passar-ho el més bé possible.